Kaoru. Te'n recordes? De la primera vegada que ens vam veure. Sí. Si t'haig de ser sincera, no em vas agradar gens ni mica. Fins i tot, abans de conèixer-te ja no m'agradaves. Però vaig anar veient com havia canviat l'Aoi des que us vau retrobar. Em va semblar que començava a entendre el que pensava l'Aoi, el que sentia, el que havia desitjat tant durant tot aquell temps. I si això és així, passi el que passi, el meu deure és protegir-te. Ara és la meva obligació. Decisió. Benvinguda a casa. Tornaré de seguida, Kaoru. He trobat aquesta nota davant l'habitació d'en Kaoru. Què? Però què significa això? On ha anat en Kaoru? No ho saps? No ho sé. I ara què vols dir, que no ho saps? Si et dic que no ho sé és perquè no ho sé. Tu creus que has de contestar això? Ets una irresponsable. Irresponsable, jo? Doncs sí, és evident que ets una irresponsable. Què has dit? Au, pareu, sisplau, no us baralleu. Sayonji. Per aquesta nota, a mi em sembla que no ens hem d'amoïnar. Que no ens hem d'amoïnar, dius? No sé pas què hi deu tenir al cap. Per què se n'ha anat així? Per què dius això? Que potser insinues que la culpa és d'en Kaoru? Què passa, nena? Que tens res a dir? Sí, que no m'agrada que estàs insinuant. Es pot saber on ets, Kaoru! On sóc? Kaoru! Ets aquí? Que contenta que estic. Que bé. Em pensava que t'havia passat alguna cosa. Miyabi, perdona'm per haver-t'ho demanat. T'estic molt agraïda, de debò. De res. Escolta, que ha passat res dolent a casa teva? No, no és res. No cal que et preocupis, tranquil. No? Però... Que podem anar a passejar una mica, què hi dius? Feu. Aneu-hi vosaltres. Jo ara tinc molta feina i no us puc acompanyar. Moltes gràcies. Anem, Kaoru. Sí. És tan divertit passejar així amb tu, tots dos sols, m'ho passo tan bé. De debò? Ah, mira allà dalt. Que maco. Fixa't com se l'inflen les galtes. Vaja, quina sorpresa trobar un temple en un lloc com aquest. Sí, és un temple dedicat al déu de l'amor, ja ho veuràs. És veritat, està ple de desitjos sobre qüestions amoroses. Que bo. Sí. Ostres. Aquell arbre. Escolta, jo hi havia estat aquí, oi que sí? Sí, de fet, aquí és on tu i jo vam estar junts per primera vegada quan érem petits. Aquell dia, la primera vegada que ens vam veure, sincerament, em feies una mica de por. Era com si no deixessis que els sentiments sortissin a fora. Eres totalment inexpressiu. Però després, quan vam venir a aquest bosc, vaig quedar sorpresa. Espera'm, no corris! Va, Kaoru!
El Kaoru de veritat era molt alegre. I una mica trapella, també. T'has espantat? Ostres, que dolent que ets! Que t'has fet mal? Una mica. Vine, puja. Sí, eres una persona amable i meravellosa. Va, falla. Sí. Haig d'admetre que la primera vegada que ens vam veure estava una mica nerviós. Nerviós? Sí, perquè tenies els cabells brillants i eres molt bonica. Semblaves ben bé una nina. Per això em divertia tant poder fer riure o espantar una mica una nena tan maca. Què? Llavors, és per això que sempre em feies tantes entremaliadures? Sí, perdona'm. Me'n recordo que m'ho vaig passar molt bé jugant aquí quan érem petits. Jo també me'n recordo. Es notava que et diverties molt jugant. Com que a casa dels Hanabishi no m'hi deixaven jugar. Ei, Kaoru! Per això, aquella vegada... Va, desperta't, desperta't! Què passa? Res, no em facis cas. És enorme. A veure? Diria que ha de ser per aquí. Oh, ja ho tinc. Mira això. És veritat. Aoi, Kaoru. Posa't aquí dret. Per què? Què em vols fer? Espera, no et moguis. No serà una altra granota. Que no, mira. Que maca! A veure, deixa-me-la veure. No, espera, ara t'has d'estar ben quieta. Aquest és el tresor més gran que tinc. La teva ratlla és aquesta i la meva aquesta d'aquí. Visca! Sóc més alt que tu! Què? Torna-ho a mirar, torna-ho a mirar! No vull. Va ser un altre cop! Va ser l'endemà que ens vam separar. Espera, Kaoru! Hola. Espera, no vull que te'n vagis. Ho sento. Però que no estàs trist, que no vols quedar-te aquí amb mi. Esclar que estic trist. A mi també m'agradaria molt quedar-me aquí amb tu. Doncs llavors per què no et quedes? Escolta, jo no me'n vull anar, però... Aoi. Què? Bé, et deixo això. Però si és el teu tresor, no m'ho pots donar. Esclar que sí. La pròxima vegada que ens veiem, me l'has de tornar. I mira, llavors podem tornar a comparar l'alçada que fem en aquell arbre. D'acord? Entesos, quedem així. M'ho promets? Sí.